Són pacients del CAP Sant Rafael a qui el metge ha prescrit exercici físic. Iba por otras cosas, pero le pregunté y me recomendó que no dejara de hacer natación. Tenen avantatges a l'hora de fer ús del centre esportiu municipal de la zona, el SEM Olímpics. Me parece estupendo porque además es una cosa que ya debería partir de nosotros mismos. Yo pienso que ya no haría falta ni el programa. Cada persona debería hacer el ejercicio, aparte de que funciona de maravilla. No paguen matrícula i tenen tarifes reduïdes. L'objectiu és responsabilitzar les persones de la seva salut, sobretot aquells amb malalties cròniques. Sobretot un lloc en el que incidim molt és en la patologia cardiovascular, sent una de les principals causes de mortalitat actualment el que són els ictus i el que és la cardiopatia isquèmica. La iniciativa és del districte d'Horta-Guinardó, que finança el projecte. Per nosaltres és molt important també treballar amb la prevenció de la salut i l'esport és una forma de treballar també en la prevenció de la salut. L'Ajuntament treballa amb agents sanitaris del territori per dur a terme el projecte. L'impulsen des de l'Hospital de Sant Rafael i formen a professionals d'altres centres en aquest sentit. Això és una prevenció perquè l'individu no estigui tan espatllat i que necessiti una intervenció del sistema sanitari. Si la gent es cuidés més, totes les malalties cròniques que existeixen avui en dia no tindrien la incidència que tenen ni la gravetat que poden arribar a tenir. Es pretén que aquesta prova pilot s'estengui a altres especialitats, com ara reumatòlegs o endocrins, així com en altres centres mèdics de Barcelona i fins i tot de Catalunya.